Que hem rebut aquí amb Miguel Ángel y amb la resta de ponents. Yo he de decir que yo no soy jurista, yo vinc del periodisme y del activisme. Por lo tanto, sí que me agradaría, de alguna manera, presentar el proyecto que es el que he vingut a fer, evidentment, el proyecto de los crims d'odi que hem rescatat, porque dic rescatat porque han quedat oblidats durant molts anys. No se sabía cuántas personas habían sido asesinadas, quiénes noms tenían, quiénes cares, quiénes historias había darrere. Pero una banda això, pero per otra banda sí que voldria explicar algunas cosas para contextualizar una mica el porqué de esta investigación. Ya no es una cuestión profesional, sino es una cuestión ya personal, el haberme posat en este en aquesta història d'investigar els crims d'odi i també de reconèixer la gran tasca de fiscals i d'activistes. En concret, aquí a Catalunya s'ha de reconèixer que fou la pionera i estic molt content d'haver estat aquí compartint taula amb tots els que esteu. Pero yo no podría explicar todo això de los delictes d'odi sense anar a la raíz del problema, que es el que se ha explicado ya al principio de la conferencia, que es la llavor de l'odi, el discurso de l'odi. Yo pienso que tots han parlat una miqueta del discurso de l'odi como una cosa a prestar mucha atención. Yo vengo de Valencia, del País Valencià. No sé si coneixeu una miqueta, pero ahí al País Valencià donc, amb el tema, ya que estem aquí a Catalunya, doncs, el tema de la catalanofòbia, per exemple, al País Valencià ha sigut un assumpte de primer ordre, des de la transició fins a l'actualitat. Ha costat molt que es reconeguera el problema i, a més, una història també d'impunitat molt escandalosa. I ho dic també com a part de col·lectius que han estat assenyalats i han estat perseguits al País Valencià durant molts i molts anys. I tot això em porta a recordar la indolència que per part de moltes institucions, des de juristes, polítics, periodistes, faré una crítica al meu gremi, al gremi dels periodistes, una crítica merescuda, porque creo que el corporativismo también es un problema greu a tot arreu, tant per els periodistes com per la gent que treballa al dret, com per a les forces i cossos de seguretat de l'Estat, etc. I em porta la reflexió de la banalitat del mal, no? De quan estem veient que tot això està passant, mentre estem aquí hi ha milers de persones que estan recluïdes en un camp a Idomei, que estan sent expulsades, però a mi no m'agrada deslligar una cosa de l'altra. Jo penso que tot això és important. Vivim en un context convuls, a parlar d'Àustria, però és que això porta molt de temps ja. Porta molt de temps perquè la Unió Europea s'està finançant els difusors d'aquest odi. D'aquest odi que ha portat a Àustria, al partit d'extrema dreta, a estar a 30.000 vots de guanyar les eleccions, han rebut més de 10 milions d'euros des de fa 3 anys fins a l'actualitat. I parlo dels partits polítics que tenen representació al Parlament Europeu, que estan a la dreta, diguem, dels populars, és a dir, amb discursos xenòfobs. Més de 10 milions d'euros en 3 anys. Aquests diners, evidentment, estan destinats als exemples que hem vist abans, a les campanyes islamòfobes, antisemites, homòfobes, etc. I no vull deslligar, perquè em sembla que si no anem a l'arrel del problema i esperem que passi alguna cosa per actuar, doncs ens estem perdent molt de recorregut i estem actuant una miqueta, al meu parer, una miqueta malament. Bé, dir que l'extrema dreta o els difusors de l'odi, com ha explicat Miguel Ángel així molt de passada, que ha posat l'exemple de la Tortugueta i del Casal Tramuntana, que és qualsevol de nosaltres no ho identificaria, això amb l'extrema dreta, això porta ja més de 30 anys en un laboratori d'idees, sobretot a França i a Itàlia. Clar, no hem d'esperar a veure desfilar uniformes de les SS per la Diagonal per identificar l'odi
i el feixisme, sinó s'han renovat, han canviat el discurs. Ahora reparten comida a españoles porque ellos ayudan a la gente. Y los demás después, pero ese después nunca llega, ¿no? Es decir, fa 4 días a Madrid, una manifestación de 1.000 de personas, una cosa inédita al Estado español, pero ens ha de cridar la atención, tot això. Y hem de reflexionar sobre qué está pasando aquí, ¿no? Y qué estem fent la resta y quines mesures estem posant per a aturar tot això. També aquest canvi de discurs també contempla una altra faceta que se'ns escapa molt. Jo hi ha una paraula que s'utilitza, que es diu el pink washing, per exemple. El líder de l'extrema dreta holandesa era homosexual. I la seva defensa de la civilització occidental contra l'islam era perquè anava l'islam és misogen i és homòfob. I amb la bandera LGTB va construir tot un discurs islamòfob brutal. Clar, com agafes això? Estem davant d'uns nous discursos que no són els tradicionals, no són els dels anys 40, no són els dels anys 30. De vegades se semblen molt, però han sabut buscar i canalitzar aquest discurs d'odi per sortejar la llei. I encara que hi hagi molta voluntat per part dels operadors jurídics, no hi ha moltes vegades la capacitat d'actuar i d'agafar-lo per algun costat perquè no és possible. Així i tot, inclús havent evidències, jo no vull deixar escapar l'ocasió per denunciar un cas molt greu que hem patit al País Valencià, que és el cas Panzer. La Guàrdia Civil va fer un treball genial d'investigació d'un grup neonazi armat a València, al País Valencià. Se'ls van incautar nombroses armes, moltes d'elles de l'exèrcit espanyol, que havien sortit de quartels, entre ells un bazooka. Tenia una pàgina web on venien armes, punys americans, gasos, etc. Va haver un parell d'anys de seguiment, d'escoltes telefòniques de la Guàrdia Civil, un treball excepcional. El judici va tardar 10 anys, se va celebrar l'any passat, i hi havia una acusació popular, hi havia 5 acusacions populars, de diferents organitzacions del País Valencià que venien patint violència sistemàtica. Estic parlant, per exemple, de 2007 fins a 2010 van patir 10 atemptats amb explosius a València, que no van sortir de l'àmbit mediàtic valencià, és a dir, no va ser portada a Madrid ni aquí tampoc, però que ho venim patint, i és que som de València, sabem els nivells de violència que hem patit durant molts anys. Bé, doncs aquesta banda criminal, armada, fou jutjada l'any passat i fou absolta. Fou absolta perquè el jutge de l'Audiència Provincial de València va considerar les escoltes il·legals. Les escoltes deien coses com tenemos gente dentro de delegación de gobierno que nos ha avisado que nos están siguiendo. Escoltes que deien coses com tenemos gente dentro de la Guardia Civil, el comisario nos ha avisado que nos están siguiendo. Converses que deien me llevo un cuchillo de caza porque yo voy a hacer daño, etc. Molts articles publicats a la premsa que se van filtrar del sumari i que podeu trobar a la xarxa, Operación Panzer. Però no només foren absolts, sinó que l'absolució fou ratificada pel Tribunal Suprem i va condenar amb costes a l'acusació popular. Costes de 42.000 euros. Tot i haver seguit els criteris de la Fiscalia. És a dir, no van demanar més enllà del que demanava la Fiscalia. 42.000 euros de costes. Bé, això fou l'any passat, no estic parlant de fa molts anys. Ho vull explicar perquè a mi, jo no soc jurista, però com a societat civil això m'indigna. I no vaig a deixar passar cap ocasió d'explicar aquest cas, perquè qui tingui interès, que ho busque i que pregunte a veure com ha sigut possible que això passés. Bé, abans d'entrar al projecte una petita reflexió, i és que el discurs d'odi ja ha triomfat a Europa. No està a Àustria, ui, quasi guanyen, menys mal, no, ja ha triomfat. Ha triomfat en el moment en què organitzacions i partits democràtics assumeixen el discurs d'aquesta gent. L'assumeix tant, per exemple, Sarkozy com Hollande quan aplica una expulsió de la població romanesa, els gitanos romanesos, que són ciutadans europeus, i s'expulsa de França. Triomfa quan a l'Ajuntament de Vic
tots els partits signen una moció demanant no empadronar els immigrants sense papers. Perquè està el senyor Anglada aquí darrere fent campanya amb el tema i per por a que li treguin els vots compren el discurs. Aquest és el triomf de l'extrema dreta, no que estiguin a punt de guanyar les eleccions. Aquest és el triomf. I passaré ja a presentar el projecte, perquè podria estar parlant aquí molt de temps, però no volia deixar passar l'ocasió de fer algunes reflexions que em preocupen. El projecte és una investigació que no hagués sigut possible si no hagués estat organitzacions com el Moviment contra la Intolerància, des de fa 20 anys, parlant del tema dels crims d'odi i del tema de la soledat. La soledat amb la que aquestes organitzacions, Moviment contra la Intolerància, el racisme, etc., han batallat i han donat veu i a les víctimes, que són al final les que es queden davant d'aquests drames i que nosaltres aquí, en aquesta investigació que va des de l'any 1990 fins a l'actualitat, són amb resultat de mort, és a dir, són les més dramàtiques. Nosaltres vam agafar una llista que va fer el Moviment contra la Intolerància fa uns anys, amb 80 casos d'assassinats, homicidis per motius d'odi, i vam agafar un per un i vam investigar a veure si era cert que aquests eren delictes d'odi, eren morts per crims d'odi, i què s'havia parlat del tema. Vam agafar aquesta llista i un per un vam començar a estirar del fil. Com a periodistes, doncs, el primer que vam fer va ser anar a les hemeroteques. Vam anar a les hemeroteques i vam començar a investigar què hi havia darrere. Amb això vam començar a documentar cada cas, a fer un arxiu de cada cas. Aquí teniu la finestreta dels casos, podeu ordenar-los per nom, per data, per la tipologia, per la ciutat, per la província, per la sentència, per el tipus de delicte, etc. I el que volíem era situar-los en un mapa on qualsevol que tinga inquietud amb el tema, doncs, hi fes una ullada i veiés què hi havia darrere de cada cas. Sorpreses, moltes. La primera, la manca d'informació. Com a periodistes, la majoria dels casos són un succés a la pàgina de successos, breu, a no ser que hi hagi un vídeo o que la víctima sigui una persona molt coneguda o tal, la majoria queden perduts en un cas de successos d'una persona que ha sigut assassinada o ha mort a causa d'una agressió, etc. A vegades no té ni nom i a vegades no sabem ni tan sols si hi ha detencions, si hi ha judici. A vegades sabem que hi ha detencions però no sabem si arriba a judici. Sabem que arriba a judici i no sabem si hi ha condemna. No sabem si entra a presó. És a dir, com a periodistes, el primer que fem amb les presentacions d'aquest projecte és denunciar la mala praxis dels molts periodistes, moltes vegades no per voluntat, sinó perquè igual el director del mitjà li dius, escolta, deixa-ho estar perquè no té interès o perquè no tal. Hi ha casos que sí, que són molt mediàtics, perquè el cas, jo recordo el cas aquí de Barcelona de Rosario Endrinal, una persona sense sostre, que hi havia un vídeo gravat allà, evidentment fou un escàndol i evidentment el tenim aquí. Evidentment, doncs, va haver una commoció social i els periodistes amb això, doncs, van treure moltes notícies al respecte. Nosaltres hem fet una fitxa de cada cas, on hi ha una breu descripció, on hem posat els vídeos que hem trobat i on, aquí a la finestreta de fuentes, de les fonts, el que hem fet ha sigut capturar en PDF totes les notícies que hem trobat al respecte. I per què les hem capturat? Doncs perquè si algun dia desapareixen de la xarxa, les teniu aquí. Així podeu consultar la nostra particular hemeroteca del cas. Vale? Això és més o menys com funciona el mapa. Ho faré una miqueta més a poc. Doncs aquí tenim alguns casos, selecciones el cas, te'n vas a més informació, t'apareix la fitxa i les fonts. Aquest és el funcionament d'aquesta eina de consulta. És un projecte inacabat. Per què? Doncs perquè hem arribat on hem pogut. Primera, per les fonts. Només podíem accedir a fonts periodístiques. No anar, evidentment, si vas a la policia no et va dir sí, agafa l'ordinador i obri el fitxer i a veure què trobes. Això no és possible.
són conscients, sí que és de veres que ens han ajudat, periodistes, advocats, activistes també, ens han ajudat a la recerca d'alguns casos. Moltes vegades també doncs ens hem trobat amb, analitzant cada cas i les notícies que hi havia de cada cas, amb una crítica també que hem de fer a tots els que han participat al procés, des de les l'atestat que fa els agents, evidentment perquè moltes vegades no tenen formació en això, i si no hi ha formació, tu si veus un delicte i no saps que el 88 vol dir Heil Hitler, doncs no ho recolleixes a l'atestat, igual és la prova definitiva de que qui ha fet això pertany a un grup neonazi i se'ns escapa tot això, no? Llavors ens hem trobat amb moltes deficiències a l'hora de portar el cas endavant, que al final porten a casos on la majoria de casos, com ara ensenyaré, han acabat amb absolucions. Absolucions on no hi ha, la majoria no tenen ni tan sols l'agreujant, per qüestions de racisme, per qüestions d'homofòbia, etc. La tasca del moviment contra la intolerància ha sigut fonamental, perquè a banda de recollir tots els de proporcionar aquesta llista d'assassinats que nosaltres hem estirat del fil a partir d'aquí, el recull que fa el Ministeri de l'Interior des de fa un parell d'anys, l'informe Raxen, que jo us convido a visitar a internet, ho porta fent des de fa molts anys. I ha sigut una tasca amb molta soledat. Moltes altres vegades, a nivell periodístic, inclús hem trobat en casos on la premsa quasi que criminalitzava la víctima, no? És a dir, ha mort aquesta persona, i ho explicava ahir a la conferència, el noi que va morir a Madrid perquè el van tirar al riu, els ultres de l'Atlètic de Madrid, hi havia articles a premsa contant els antecedents penals i vida i obra de la víctima. Escolta, a mi aquestes coses a València les van viure fa 20 anys amb el cas de Guillem Agulló, que quasi deien que sí, que s'ho havia buscat, que l'havien assassinat perquè era un independentista radical, etc, etc, però ho trobem molt a sovint als mitjans de comunicació. I això també als periodistes, jo com a periodista doncs li faig una tirada d'orelles merescuda en aquest sentit. I després s'ha dit molt del que tenia jo preparat, ja s'ha dit aquí, no? I és evident que els col·lectius vulnerables moltes vegades ens oblidem de que qualsevol de nosaltres pot ser víctima d'un delicte d'odi. Jo, per haver fet aquesta investigació, potser a algú no li agrada i sóc víctima d'un delicte d'odi. Miguel Ángel Aguilar, per ser fiscal, igual també és una víctima de delicte d'odi. Un periodista, per escriure determinat article, aquí tenim el senyor Jordi Borràs, per exemple, un periodista que segueix de prop els grups d'extrema dreta, és constantment assenyalat i el conviden inclús a ser agredit als mítings de l'extrema dreta. Al mapa hi ha víctimes, per exemple, un estudiant de dret de la Complutense de Madrid que es creua amb una banda de neonazis i li diuen que faci el salut feixista i ell es nega i el maten a patades. És a dir, en aquest sentit el col·lectiu vulnerable és molt més ampli del que ens imaginem, no? Després, és molt important reivindicar el paper de la societat civil. Jo estic aquí com a societat civil, no estic aquí ni com a jurista, ni professional dels delictes d'odi, ni res d'això. Jo estic aquí com a societat civil perquè me preocupa tot això. I més enllà de les institucions, també ja sé que hi ha, molts d'aquí us dediqueu a això, però també sou societat civil. I també és molt important, també teniu la vostra opinió, teniu el vostre entorn d'amics, teniu el vostre cercle, i aquí també hi ha una feina per fer, molt important, molt més important de la que ens pensem. I sense empatia, sense recordar també una mica el perquè de tot això, no, pense que no estem vacunats. Pense que més enllà de quan deixem la redacció del mitjà de comunicació o la seu judicial, etc., doncs hi ha vida, no, aquí. I aquí també és un front on podem actuar. Evidentment que hi ha molta desconfiança de la víctima a denunciar, molta. I jo també he treballat de manera d'activista ajudant a víctimes a denunciar, i
fa molta llàstima quan et diuen per favor retira la denúncia perquè no vull anar a judici. No vull perquè tinc por, no vull perquè, mira, millor segur que no arriba a cap lloc i és molt frustrant. Per això és molt important que la societat civil faça també de coixí de totes les víctimes. Falten víctimes aquí, però anem a incorporar víctimes. Hem obert un correu aquí al contacte i ens han arribat, des que vam presentar el projecte al desembre, s'han arribat 5 casos més que ara hem d'estudiar. Hi ha un cas molt recent, no ens ha arribat, l'hem vist nosaltres a la premsa, que fou l'agent de la Guàrdia Civil que va matar un home a l'autopista, que era marroquí, i va dir antes de que s'explote el moro lo mato jo. Això és un clar, evident crim d'odi que s'incorporarà al projecte, però també anem a incorporar els casos de suïcidis per bullying. És molt important fer una reflexió sobre què estem fent aquí, no? A les escoles. Què passa quan una persona és assetjada a l'escola, per ser, en aquest cas, jo recordo el cas de l'Alan aquí, per ser homosexual, i es canvia d'escola a la víctima i no als agressors. I aquesta persona acaba suïcidant-se perquè no ho suporta. Aquestes persones, jo i el company David que ha fet amb mi a la investigació, consideren que també mereixen estar en aquest mapa. Dir que no estan tampoc els crims misògens, bueno, hi ha algun, però no estan tots els que voldríem, i dir que des del primer moment vam parlar amb una gent que sí que es dedica a documentar i a seguir molt de prop el tema dels feminicidis, i és un grup de recerca que es diu feminicidio.net, és una pàgina web que sí que recull tots els casos, però que, i a més hem posat un enllaç a la pàgina web, pensem que no volíem doblar la feina que elles estaven fent, però que s'ha de reconèixer i s'ha d'explicar, que també hi ha delictes d'odi per misogínia. Després, dir que posat aquí algunes estadístiques, no sé si ho veieu, aquest d'aquí, vale, són de tot dels 88 casos que tenim registrats. Hi ha, ara mateix no ho veig, però aquest gràfic diu que són els desconeguts. No sabem com ha acabat, no sabem si hi ha judici o si no hi ha judici, si hi ha condemnats o no. 88 morts des de l'any 1990 fins a l'actualitat. No sabem com ha acabat. Hem mirat a totes les hemeroteques i no hem trobat més informació. En alguns casos no hi havia ni nom i estem contents perquè hem pogut posar-li nom a algunes víctimes que no en tenien, i també coses d'internet, no? Però et poses a investigar un cas i trobes que hi ha un enllaç a un cas similar. Ahir ho explicava, hi ha un cas que es va cridar molt l'atenció d'un sense sostre de Sevilla que fou assassinat a cops de destral al cap, i aquesta notícia ens va portar a una altra igual, 2 mesos després. Així fins a 4 casos. 3 morts i una persona que va quedar ferida però que no va morir. Evidentment, algú es dedicava a buscar persones sense sostre i a matar-les amb una destral. I només hi havia una registrada a l'informe Raxen, que és d'on vam partir nosaltres. Nosaltres hem trobat 3 més. D'aquests casos, doncs, aquests són els que han acabat en condemna, els que estan en verd són els que han quedat arxivats, i aquí els que han quedat absolts. A mi em crida l'atenció els desconeguts, no sabem què ha passat aquí. 5 minuts. Vale. D'aquests, els que estan aquí en color púrpura són els que estan considerats assassinats, els que estan en verd han quedat com homicidis, i els que estan en rosa són els que han quedat com altres delictes, lesions, rinya tumultuària, n'hi ha un, etc. Jo us convido a que feu un passeig pel web i mireu cas per cas si us interessa, i mireu una miqueta com s'ha instruït cada cas, etc., perquè hi ha casos molt, molt, molt interessants a nivell jurídic que segur que us agrada visitar. Aquesta és l'evolució dels crims. Evidentment, als llocs més poblats hi ha més, no? L'àrea metropolitana de Barcelona, Madrid, València, Alacant, Andalusia. I aquí trobem les tipologies. La més alta, racisme i xenofòbia. Després, aporofòbia. Les persones sense llar són objectiu prioritari dels delictes d'odi i dels grups d'odi.
I a més es troben en una indefensió brutal, perquè són gent sense un entorn que els acull, o sense una capacitat, moltes vegades inclús passen desapercebudes aquestes agressions, perquè no hi ha gent que vagi allà i els pregunti. L'altre dia hi ha una fundació molt interessant que es diu RISE, jo us convido també a visitar el seu treball, RISE Fundación, que des de fa poc està fent un treball d'anar a les ciutats, a la gent sense sostre, a preguntar-la si han sigut víctimes de delictes d'odi, què ha passat, i la majoria, més d'un 50%, reconeixen haver sigut víctimes de delictes d'odi, i moltes vegades ni tan sols li donen importància. Bueno, és que és normal, és que visc al carrer, és que què he de fer, és que... Després, casos de violència de futbol. És molt important el tema del futbol, perquè els que seguim els grups d'odi, i jo m'atrevisc a afirmar que aquí als camps de futbol és on hi ha el viver de tota aquesta ideologia i de tota aquesta violència. És el centre de formació de nous joves, perquè a més és gent molt jove que va allà, hi ha gent molt gran que té 40, 50 anys, que porten tota la vida als camps de futbol, als grups ultres, i els que entren de 18 anys volen ser com ells. I com els imiten? Doncs demostrant als majors que ells també són molt violents i que ells també mereixen estar allà amb els ultres. I no res, no vull passar-me del temps, després si voleu en parlar una mica més. Jo us convido a que feu un passeig pel mapa, és interessant a tots els nivells, periodístic, jurídic, humà, i veure com s'ha documentat cada cas, com s'ha instruït cada cas, i si teniu qualsevol dubte o qualsevol informació també que ens ajuda a completar la informació de cada un d'aquests casos, us poseu en contacte amb nosaltres i encantats us atendrem. Així que moltes gràcies, queda molt camí per fer, però és molt esperançador veure que hi ha cada vegada més gent interessada en el tema i treballant en el tema. Moltes gràcies. És una bona feina i esteu al principi, i que realment us auguro que tindreu molts èxits en quant que aneu incorporant més informació. Bé, ara cediré la paraula a Basilio Perona. Ell actualment és mediador cultural al barri de la Mina, Sant Adrià del Besòs, i ell l'any 1999 va patir una discriminació en el que no el van deixar entrar amb ell i el seu germà en una discoteca d'allà de Mare Magnum. Això es va després i simplement perquè era gitano, no perquè no n'és vestit correctament, no, simplement per això. Bé, ell va ser valent, va presentar la denúncia i el jutjat penal va absoldre els empresaris titulars de la sala de festes i va anar a apel·lació. En canvi, l'apel·lació sí que va aconseguir una condemna l'any 2003, va ser de les primeres i pioneres, i va provocar la inhabilitació per 3 anys de l'empresari que va matar, perquè eren gitanos, amb els germans Perona. Ara tindrà 10 minuts, 12, 13 minuts, perquè expliqui la seva visió com a víctima, com ho va viure i quina és la seva experiència. Buenos días. En primer lugar, quería agradecer vuestra asistencia, bueno, más que nada vuestro interés por estos temas, porque casi siempre, pues bueno, pasan desapercibidos en el tiempo, y personas que están relacionadas con el tema de la ley y demás que estén, o sea, que les interese este tema, pues es de un orgullo para mí. Bueno, yo quería empezar primero, más que nada, diciendo quién soy, lo que hago y por qué estoy aquí, ¿no? A ver, yo soy un ciudadano allí de San Adrián del Besós, vivo en la Mina, tengo 42 años, soy gitano, mis padres eran andaluces, de origen, bueno, yo soy nacido aquí, mis hermanos también, mis padres son una familia trabajadora de toda la vida. Como yo, pues bueno, mi familia también y mucha gente que hay allí. En la Mina hay bueno, malo, como dicen las canciones, ¿no? Y ya vemos de todo, ¿no? Quiero empezar diciendo que, bueno, está escuchando del tema de violencias, del tema de inmigración, del tema de todo esto que ha estado surgiendo aquí.
Y quiero recordar que, bueno, que mucha gente dice que todos estos temas del tema de la inmigración, el odio, la violencia y tal, es algo nuevo y que vino a partir del año 2000 y tal, cuando vino gran boom de inmigración y demás. Yo quiero dar un apunte diciendo que los gitanos llevamos aquí 600 años en Cataluña, ¿eh? Y que, bueno, siempre hemos tenido que estar de un sitio para otro. Por eso hemos sido nómadas y en los años 60 pues ya nos hicimos sedentarios. Y bueno, sedentario de una forma chabolista, ¿no? Que además después con el tema de la democracia y después, pues ya se fue la cosa regenerando. Bueno, no me quiero alargar y quiero hablar de este tema. Los hechos se remontan a los años 90, cuando yo en aquello entonces tenía 24, 25 años. Y bueno, nosotros éramos habituales de una discoteca que había en Tarrasa, además una discoteca de rumba que se llamaba Magoti. Íbamos allí y tal, pero como no, otros jóvenes pues queríamos ir a otras discotecas, ¿vale? No solamente, o sea, el tema no empezó aquí en Mare Magnum, ese fue la gota que colmó el vaso, sino que íbamos a Sabadell, discoteca Albatros, plom, no nos dejaban entrar, ¿no? Siempre era el mismo discurso: esto es entrada para socios, esto es entrada para gente que ya conocemos, entrada para el cliente, el pelo largo, no sé, cosas que no eran, no te lo decían directamente, pero siempre te ponían una excusa, ¿no? Cuando ya indagabas y te hacías pesado de decir, oye, ¿por qué? Y esto y este, ¿por qué lo deja entrar? Y aquel lleva el pelo largo y ese que acaba de entrar también. Pues entonces ya cuando te argumentaban que bueno, que no te querían dejar entrar porque pertenecía a una raza que era gitano y ya está, ¿no? Y bueno, el argumento de ello era que habían tenido un problema la semana pasada o la anterior con unos gitanos. Y bueno, usted es payo. ¿Y qué? Y en la noticia de ayer salió uno que puso una bomba. ¿Es usted? ¿Está relacionado con ese tema? Pues no, pues lo mismo, yo no qué sé. No, ¿he sido yo? ¿Ha sido alguno de mis primos, alguno de mi familia o alguno de mis amigos? No, pues no. Entonces, discoteca como Albatros, Sabadell, pusimos denuncia. Pasó todo esto en el olvido. Discotecas como Salmerón de Mollet también pasó lo mismo. Discoteca, bueno, hubo una cosa muy, en la discoteca de la Sala Bikini, de aquí de Barcelona, muy conocida, hubo una cosa también, que bueno, muy anecdótica, porque yo en aquel tiempo era músico también, ¿vale? Teníamos un grupo. Nos llamaron para actuar allí, nosotros hacíamos flamenco fusión, la señora muy bien, muy amable, nos pagó, todo bien. Y a la siguiente semana quisimos entrar y ya no nos dejaron. Digo, hostia, digo, ¿qué pasa? Digo, oye, que fuimos los que salimos la semana pasada aquí y tal, con... Ya, pero es que tenemos, nosotros obedecemos órdenes. Digo, bueno, llame usted a la Ingrid, a esta señora, para que... Y tal, no, es que la jefa tiene puestas sus normas y nosotros no las saldamos. No nos dejaron entrar, ¿vale? La gota que coma el vaso, claro, cuando uno es joven lo que quiere es divertirse. Y si, evidentemente, vas a salir un sábado a una discoteca y no te dejan entrar, pues oye, te vas a otra. O te vas a un sitio, al habitual de siempre. Lo que no pierdes el tiempo, porque has estado todo el fin de semana, o sea, toda la semana trabajando, haciendo otra cosa, y llega un sábado, lo que requiere es ocio y lo que quiere es divertirte. No pasar toda la santa tarde en una comisaría. Cuando nosotros, bueno, la gota que colmó el vaso, o sea, la noticia esta que pone José María, que es mi hermano, no es mi hermano, en realidad era mi primo, ¿vale? Yo, como podéis comprobar, no tengo un aspecto agitanado, ¿vale? Porque soy muy blanquito y demás, pero os aseguro que con la gente que yo voy, sí que lo tienen. Como por ejemplo pueden ser mis primos, o puede ser en este caso mi amigo y demás. Claro, aquí ocurre otra cosa. No voy ahí a una discoteca de máquina, pues porque no me gusta. No es mi ambiente. Iba a discoteca donde ponían flamenco. Señores, esto es Harlem, en toda regla. Donde ponían música para los negros y no dejaban pasar a los negros. Aquí ocurre lo mismo. Oye, que está sonando rumba ahí dentro. Ya, bueno, ¿y qué? Pero otra discoteca que se cogían a sus cuatro gitanitos para, dijéramos, o sea, para ellos sentirse arropados. Y decir, no, nosotros no somos racistas, ya tenemos unos cuantos aquí. O sea, ellos cogían a unos cuantos y con esto pues ya se cubrían. Aquel día, que bueno, varias veces no habían intentado, bueno, nos negaban la entrada directamente, allí sí que fueron a saco.
y los porteros iban muy, muy directos y con insignias nazis. O sea, ahora cuando he visto esa insignia, ahora he recordado, porque yo recuerdo que uno de los porteros sacó de una especie de púlpito esa insignia diciendo que allí no eran racistas, ¿vale? Y allí sí que fueron a saco. Y bueno, me quedé mirando a mi primo, digo, ¿qué hacemos? ¿Lo denunciamos? Digo, ¿se va a quedar en agua de borrajas otra vez? O sea, hemos ido a infinidad de discotecas, digo, y dice, bueno, pues vamos y probamos. Pusimos denuncia y lo que hicimos después es ir a Sol Racismo. Sol Racismo tiene un abogado, claro, no voy a poner yo pasta de mi bolsillo en aquel tiempo, joven y demás, ¿no? Asfixiado. Y fuimos a Sol Racismo, donde nos recibieron y dijeron que no solamente había llegado el caso nuestro, sino que también le había llegado casos de marroquí y de negro. Entonces decidieron hacer una pequeña excursión. Dijeron, ¿qué os parece? Porque aquí tenemos un notario. Si vamos de excursión un día, que no haya tanta gente, y que el notario lo compruebe. Comprueba la entrada y tal, y lo verifica. Digo, ah, pues vale, perfecto. En aquel caso nos fuimos yo y José María, que es mi primo sí que es más negro y tal, ¿no? Y se da la pinta. Vinieron dos negros de, eran guineanos, y vinieron dos marroquíes. Fuimos a hacer la excursión, creo que habían tres o cuatro discotecas abajo y otras tres o cuatro arriba. Y la sorpresa fue que, bueno, nosotros íbamos con una americana, recuerdo que llevaba un tejano, zapatos, incluso mi primo llevaba una corbata puesta, ¿vale? Yo una camisa, o sea, bien, los otros chicos sí que iban de una manera más sport y tal, pero hostia, iban bien vestidos, no es que fueran con marcas ni que fueran con chándal. Y la sorpresa fue es que a los negros no le dejaron entrar a las discotecas de abajo, a las de arriba sí. Los marroquíes en dos le negaron la entrada, en la otra seis pudieron entrar, y a nosotros ninguna, directamente. Ni una. O sea, se escandaliza. Los propios de esos racismos decían, pero si vais mejor vestidos que ninguno. Dice, oye, vais mejor vestidos que ninguno. O sea, incluso para el tema del pelo, porque siempre ponen la excusa de, no, aquí no queremos gente con pelo largo. Venía una persona de esos racismos, un aspecto muy hippie, con un montón de pendientes, dos camisetas, una manga larga y una manga corta encima puesta, un pantalón de aquellos de algodón muy ancho, zapatillas. Incluso él se ponía primero en la puerta, pasaba sin ningún problema, y después cuando íbamos a pasar nosotros, que esta persona se quedaba por allí, el notario y demás, escuchando con un vaso como si no iba con él, a nosotros nos decían que el tema del pelo, ¿vale? Mi primo no llevaba el pelo largo, pero en principio a mí sí que me decían pelo largo no y tal, y cuando ya te ponía y tal, decía, mira, que no queremos problemas aquí con gitanos, hemos tenido muchos problemas y bueno, la excusa de siempre. Nosotros denunciamos el tema y nuestra sorpresa fue que en el primer juicio, porque aquí en el periódico no hicieron la noticia bien, hubieron dos juicios, uno que era la empresa de abajo, de las salas de abajo, aunque fuera el mismo dueño, pero se ve que era con distinto nombre. En la empresa de abajo incluso había un guardia de seguridad que por sus motivos éticos, pues también fue a Sol Racismo y dijo, esto no va conmigo, allí me han prohibido entrada a gitanos. Nos prohíben que nosotros prohibamos la entrada a gitanos, a marroquíes y a negros si son africanos. Ojo, si son de origen americano, no, esos tienen entrada libre, ¿vale? Incluso con este testimonio de este guardia de seguridad que lleguemos al juicio, quedó también el tema en agua de borraja. O sea, no habían pruebas suficientes, dijo el juez, ¿vale? Al segundo, que nosotros íbamos con más desanimados, cuando fuimos al segundo juicio, yo recuerdo que el juez llamó al señor Veiga, que era un señor que era el empresario, lo sentó al banquillo. En el primer juicio no se presentó él, no sé a quién llamaría, que vino otra persona representándolo. Pero en el segundo juicio hizo suspenderlo porque el señor Veiga no se presentó, sino que trajo a un representante. Y dijo, no, el que se tiene que sentar en el banquillo es el señor Veiga. El día que se sentó el señor Veiga en el banquillo, estábamos yo y mi primo, los dos justamente detrás de él, y cuando lleguemos allí, este hombre se giró para atrás, nos pegó una mirada
que nos fulminó en aquel momento, ¿vale? Mi primo decía, retira la denuncia, así, ¿sabes? Porque decía, a ver si nos va a pasar algo, por temor, es lo que estamos hablando antes, ¿no? Y bueno, nuestra sorpresa es que le pusieron una multa a este señor, no recuerdo si fueron de 8 o 10 millones de pelas, ni pestañeó, como si me ponen una multa a mí de 10 euros, lo mismo, ¿eh? Y cuando le habilitaron de 3 años, sí que se levantó, el juez lo hizo sentar, dijo que a nombre de quien lo ponía, que eso no podía ser y tal, y casi lo echan del juicio. O sea, nosotros nos quedamos también estupefactos en aquel momento porque no sabemos muy bien qué era lo que había pasado, pues dijimos, algo gordo le han dado a este tío, ¿no? Y bueno, nada más que expresar, decir que los gitanos, pues bueno, sí es verdad que hoy día esto no ha quedado ahí, sino que hoy día los mismos jóvenes están yendo a los mismos sitios y tienen los mismos problemas. Yo voy al supermercado con mi señora y ella, pues sí que es verdad que también tiene un aspecto muy gitano y siempre está el guardia de seguridad detrás nuestra. No te lo pierdas, en la piscina municipal tampoco nos dejan entrar. No solamente queda la cosa ahí, lo que pasa es que el desconocimiento es lo peor que hay, porque, bueno, hay mucha gente que pues tiene miedo o no tiene tiempo o dice, mira, lo dejo y paso. Pero, claro, ir a la justicia, recurrir una denuncia y tal, no vas a estar las 24 horas del día denunciando. Pero en el tema de colegios, por ejemplo, allí en la mina teníamos un problema, porque ahora el colegio que tenemos es una escuela gueto. Cuando yo iba, por ejemplo, en los años 80, habíamos mitad y mitad, ¿eh? Ahora es una escuela gueto y esos chicos cuando salen de allí, pues tienen dos opciones. O sea, viven en su círculo con gitanos, estudian con gitanos, van al casal con gitanos y tal. No se relacionan, no hay esa convivencia. Y cuando cumplen 10, 12 años, pues aquello que se quedan en su casa recluido, o cuando salen afuera, pues tienen problemas, y cuando ven a un payo, pues lo ven con uña y dientes, ¿vale? Entonces, el problema de la convivencia, creo yo que es lo esencial en este tema. Simplemente era dar mi testimonio. ¿Alguna pregunta más?